Permeti'm preguntar-li, ara que parlava de la Generalitat, per la nova escola Les Filadores. En quin punt està aquest equipament? L'escola de Les Filadores és també un dèficit històric que tenim al nostre municipi. Tenim una escola que es diu Can Sors, que porta massificada moltíssims anys. És una escola dissenyada per aguantar, per suportar dues línies, i en té tres i un pico. I per tant, durant aquest mandat hem aconseguit el compromís de la Generalitat de Catalunya de construir una nova escola. Si bé és cert que he de dir, i em dol, ens sentim una mica enganyats per part del departament i dels dos consellers, tant del senyor Bargalló com del senyor Cambrai, perquè no s'estan complint els plaços de construcció i d'entrega d'aquesta escola que ens han promès. Quin era el compromís? El compromís és que a dia d'avui ja l'hauríem de tenir feta, i el que ens trobem és que encara estem en fase de licitació. És a dir, l'escola es farà, perquè ja s'ha fet el procés de licitació i això vol dir que la Generalitat ja no pot fer enrere, però els plaços han sigut molt més lents del que ens van dir i això genera moltes dificultats. Senyor Barrera, perquè la gent ens entengui, l'escola no s'ha començat a construir. No s'ha començat a construir. Està en fase de licitació, han d'obrir els sobres de les ofertes econòmiques i tècniques i han d'adjudicar, i després d'aquesta adjudicació, doncs evidentment l'empresa té un termini per fer el projecte i un termini per fer la construcció. Esperem que no retrasi més. Ens han jurat i perjurat que aquesta obertura de sobres es faria aquest mes i esperem que aquesta vegada s'hi compleixin,